I hola, bon dia. Episodi 1. Quanta tragèdia, mare meva. Podrien haver esperat uns quants episodis, no? O sigui, no, és començar i pam, titans. Bueno, s'esperen una mica, però acaben sortint. Que quin fàstic, Quin fàstic d'éssers vius. I més, sembla com que siguin zombis, saps? Que no tinguin consciència pròpia. I van despullats. Cago en dena. Posa't alguna de roba, no? Vale, hipòtesi. L'Eren pot veure el futur perquè bàsicament sembla que somia el que acaba passant. Saps? No sé. Que per altra banda és un nen intens, l'Eren. La Mikasa, en canvi, sembla com que hagi viscut alguna cosa que fa que els hi tingui respecte als titans. Jo crec, perquè no pensa com l'Armin i l'Eren, de que han de sortir de les muralles i això. Personatge preferit, en Hans. És un guàrdia de la muralla que s'està emborratxant perquè fa 100 anys que no ataca cap tità i diu, bueno, què hi farem? I l'Eren li carda un sermó de no sé què, va, la xapa, saps? Que és un nen, saps? Vull dir, per això dic que és intens. Per què? En un adult? No li diguis res, saps? Vull dir... I després, en el moment en què ataquen els titans, ens fa com una escena heroica en què vol salvar la mare de l'Eren, que es diu Carla. No et pots dir Carla si estàs en un anime. Bueno, suposo que si et mors aviat sí. Però això, que fa l'escena heroica i mola molt el moment que es caga perquè es veu cara a cara amb el tità i diu, bueno, passi-ho bé. I el tità, que fastigós, t'ho juro, sembla que gaudeixi. Vale, decapites la mare, sembla perfecte, però després el clops final, tio, si vols menjar, vés a un restaurant, saps? No cal que ataquis una ciutat, saps què vull dir? Després, el pare. Per mi, sospitós, vale? Marxa a la ciutat, pam, ataquen els titans. Sap greu, però les coses, tal com les he vist, és sospitós número 1. I és molt bo el moment de l'Armin callant boques, o sigui, perquè hi ha uns canàpies que la persegueixen o no sé què, i fa molta gràcia. I també com la Mikasa intimida, saps? Que sembla que és l'Eren, però no. Ens veiem a l'episodi 2.